No es cap equívoc dir que avui estem molt pitjor pel que fa a drets lingüístics que l'any 90. El manifest del Correllengua 2014 ha servit per iniciar les activitats que es fan aquest cap de setmana a Viladecans. Enguany es recorda la figura de l'escriptora Maria Mercè Marçal pel seu compromís amb Catalunya, el català i els drets de les dones. Aquest any comencem el Correllengua fent un acte homenatge a Maria Mercè Marçal, perquè dintre de les programacions anuals que feia la CAL sobre el Correllengua, doncs sempre triem un personatge important de la literatura catalana per fer-los un homenatge. Dedicar una tarda a la poesia, a llegir poesia, a parlar de poesia, a parlar de les paraules, és la millor manera de fer córrer la llengua, de millorar la nostra estimada llengua catalana. Després de repassar la seva biografia, s'han llegit alguns dels seus poemes. Donarem lliçons darrere dels arbres de mestres i veïns. Aquesta plana, escrivint, tan sols amb lletra clara. Ai, no la mosseguis, l'ametlla amarga. Com cada any, i ja en fa 18 que el Correllengua arriba a molts municipis catalans, l'activitat estrella serà el Correbars. Com que el Correllengua és una reivindicació de l'ús social de la llengua catalana, doncs és una manera que volem d'arribar als joves i de que sàpiguen que la seva llengua és important i que la seva llengua és la seva i, per tant, l'han de defensar perquè estem com estem. Ho fem així amb caire festiu i reivindicatiu, doncs sobretot pensant en el jovent. Una altra de les activitats previstes a Viladecans amb motiu del Correllengua serà la presentació dels Micalets de Catalunya. A més, hi ha previstos diversos tallers per conèixer millor la llengua catalana.